esports amb l'Alejandro López. Bon vespre. Ja estan obertes les inscripcions per a la 7a marxa de muntanya de BTT de Sant Andreu de Llavaneres. Es farà el proper 22 de març a les 9 del matí des del Casal de Llavaneres. Els interessats es poden descarregar el full d'inscripció a través de la plana web municipal. Els participants podran triar entre un recorregut de 20 quilòmetres de dificultat mitjana i un itinerari de 40 quilòmetres de dificultat alta per camins i corriols de muntanya. El preu de la inscripció, que estan obertes fins al 19 de març, és de 14 euros pels ciclistes federats i de 20 euros pels no federats. Els assistents tindran esmorzar, obsequis i sorteig de material esportiu al finalitzar la marxa. La polèmica respecte a la situació del Club Esportiu Mataró continua portant cua, ja que Carmona ha trencat les negociacions amb el club. Així doncs, això significaria que Mágico Díaz té llum verda per actuar. L'empresari mataroní, Eulogio Carmona, ha decidit apartar-se del cas després de la reunió de gairebé 4 hores amb l'actual president del Mataró, Paco Gonzalo. Carmona ha argumentat que es retira del joc perquè es va sentir malament en la reunió i ha afegit que fins que Gonzalo no plegui definitivament, ell no entrarà en negociacions. I no deixem de parlar de futbol perquè aquest cap de setmana el Premià s'enfrontarà amb el Cassà. El Club Esportiu Premià rep diumenge la visita del Cassà amb l'objectiu de mantenir la imbatibilitat que ha tingut a casa durant 3 mesos. Després de caure la setmana passada al camp de la Pobla de Mafumet, els premianencs ocupen la 7a posició a la taula de tercera divisió amb 35 punts. Els de la Selva, per la seva part, són 11ens. Per l'altra banda, el Mataró es veurà les cares amb el Blanes. Els mataronins actualment són 18ens a la taula general i haurien de guanyar si volen mantenir-se. I ara un apunt final, el Club d'Escacs Llavaneres va aconseguir la tercera posició a la final de la Copa Catalana de segona i tercera categoria que es va disputar diumenge 25 de gener a Reus. Aquesta entitat, que es va constituir oficialment al setembre del 2008, està integrada per 17 persones i tenen moltes ganes de perfeccionar la seva tècnica i aconseguir títols. Ara la satisfacció entre els 5 integrants de l'equip del Club d'Escacs Llavaneres és molt gran. Ells són Juan Santiago Moravit, Jordi Martín, Jordi Graupera, Francesc Mongoig i Joan Minguell. A més de la victòria, per als jugadors llavanerencs va ser una gran experiència participar en el torneig perquè van poder veure l'exhibició de jugadors de categories superiors que per a ells són autèntics mestres. La competició continuarà a partir de diumenge, que és quan comença la Lliga i s'allargarà fins al mes de maig. I fins aquí els esports d'avui. Dilluns tornem amb més informació esportiva. Ara, com sempre, els deixem amb l'entrevista. A continuació, l'Alejandro López ens acosta la informació esportiva. Bon vespre. Avui als esports comencem parlant de l'arribada de Xavier Balbuena a Vilassar de Mar, després de l'arribada de l'Antàrtida. Recordem que Balbuena és un dels expedicionaris que van formar part de l'expedició Pol Sud sense límits de l'obra social La Caixa. Després d'un mes en terres antàrtiques, on van aconseguir el seu gran objectiu, arribar al Pol Sud, tota l'expedició va aterrar dissabte a l'aeroport del Prat. Una de les màximes dificultats van ser el fred, segons ens ha explicat Xavier Balbuena. Durant l'any i mig que portem preparant l'expedició, ens havíem preparat força, però sempre hi ha sorpreses, no? Per exemple, el meu company, l'altre català de l'expedició, l'Eric Villalón, doncs va tenir una indisposició els primers dies, que no podia assimilar l'aliment i que vomitava. Jo mateix ara l'últim dia vaig tenir una petita congelació al meu monyó, a mi em falta una cama, soc amputat femoral, i de fet ara estic una setmana que no puc posar-me la pròtesi perquè tinc encara les restes d'aquesta petita congelació, que no és preocupant, però que llavors te n'adones de que no pots despistar-te ni un minut perquè la congelació ve tan ràpid com una cremadura. Demà, dimarts 3 de febrer, l'expedició es dirigirà a l'Ajuntament de Barcelona, on seran rebuts per Jordi Hereu, alcalde de la ciutat comtal, a 3:15 de la tarda. Després, a les 4, oferiran la bandera de la Senyera, que van onejar al cim del Pol Sud a José Montilla, president de la Generalitat de Catalunya. Ahir va acabar la competició de Pirena 2009 del Gran Premi Affinity Advance, que s'ha celebrat a la Molina des del 15 de gener. El director de la competició, Pep Parés,
ha fet un balanç positiu i considera que ha estat el millor nivell esportiu dels últims 15 anys. La competició internacional la va guanyar el navarrès Iker Ozocoidi de l'equip Termoa. Pel que fa als maresmencs, el mataroní Josep Domingo va quedar en la 10a posició. Quan va començar la competició ja vaig preveure entre el 7è i el 10è lloc classificat. Era el màxim que podia obtenir aquest any degut a la forta assistència per part de campions d'altres anys, estrangers, i a l'entrenament que havia pogut fer aquest any. Normalment cada any fèiem un entrenament d'uns 3 mesos, intensos, amb neu. Aquest any, degut a qüestions familiars i personals, no he pogut fer aquest entrenament i amb aquests resultats em dono per satisfet. En la categoria de gossos nòrdics ha vençut el català Lázaro Martínez, el que suposa la primera victòria d'un espanyol en aquesta modalitat en la història de la Pirena. I el Club Esportiu Mataró es va haver de conformar dissabte amb l'empat contra el Blanes. Els 2 nous jugadors que han arribat al Mataró, Xavi Comas i Marc Pérez, van aliar-se per intentar marcar a la porteria contrària. 2 vegades va avançar-se el Mataró al Blanes, però finalment el partit va acabar amb un empat a 2. L'equip mataroní segueix en zona de descens a només un punt del Palamós. I fins aquí els esports d'avui. Demà tornem a Canal Català Maresme amb més informació esportiva de la nostra comarca. Ara, com sempre, els deixem amb l'entrevista. Bon vespre. Comencem parlant del Club Esportiu Mataró, ja que els entrenadors del futbol base van demanar una reunió urgent amb la directiva per trobar una solució per l'actual situació que està patint el club. Bé, l'avís d'amenaça està dissenyat perquè portem un mes amb el tema del canvi del Mataró. No veiem cap canvi, al contrari, hem fet un retrocés degut a que no tenim arbitratges, degut a que no hem cobrat res al pactat, degut a que hem plegat encara més entrenadors, degut a que, molts retrocessos, no podem accedir a les oficines, al canvi horaris, i això és un problema pel Mataró, pels nanos, pels pares i per tot el que ens envolta. Llavors, demà tenim una reunió, han acceptat tenir una reunió, en la qual s'esperen uns compromisos. Si no s'arriba a cap acord, nosaltres dijous deixem d'entrenar definitivament o indefinidament. És a dir, fins que ells no abandonin finalment el barco, perquè sembla ser que n'estan donant llargues i això no ho podem acceptar de cap manera. Els entrenadors del Club Esportiu Mataró qualifiquen de situació insostenible i creuen que comença a perillar molt seriosament la participació en l'actual competició. El Mataró Quadis de waterpolo va jugar la seva 4a semifinal de la Copa del Rei després de les jugades el 2004, 2005 i 2007. Una vegada més es van quedar a les portes d'entrar a la final. El Barceloneta, l'actual campió de waterpolo estatal, va ser un dur rival pel Mataró Quadis, ja que el resultat final va ser de 16-6, favorable, esclar, a l'equip barcelonès. I la regatista del Club Nàutic al Masnou, Sílvia Mas, ha estat la guanyadora absoluta del trofeu Ciutat de Torrevieja disputat el passat cap de setmana i considerat com una de les regates d'alt nivell dintre del circuit estatal. Després de 9 proves disputades entre 135 embarcacions participants de 6 comunitats autònomes i amb vents d'entre 10 i 20 nusos, Sílvia Mas va aconseguir la primera posició de bronze de la classificació general. I fins aquí els esports d'avui. Demà tornem, com sempre, a Canal Català Maresme, amb més informació esportiva de la nostra comarca. Ara els deixem, com sempre, amb l'entrevista.